Benvinguts i benvingudes a Destí 2030. L'objectiu de desenvolupament sostenible número 5 proposa metes per aconseguir una igualtat de gènere total entre homes i dones. Avui coneixerem iniciatives que es porten a terme a la demarcació de Tarragona i estan estretament relacionades amb aquest mateix ODS. Així doncs, parlarem d'empoderament de la dona en l'àmbit tecnològic amb una proposta de l'Smart Centre de Santa Bàrbara i coneixerem els serveis d'informació i atenció a les dones a través del CIAT de Tortosa. També visitarem Cala Conxita, a Reus, un centre d'empoderament de les dones i punt d'atenció per a víctimes de la violència masclista. I acabarem a Tarragona perquè la ciutat està immersa en la setmana Dona i Esport, un esdeveniment impulsat pel Consell Esportiu del Tarragonès. No s'ho perdin. Una de les metes de l'ODS sobre la igualtat de gènere és l'empoderament de la dona en l'àmbit tecnològic, ja que moltes dones han tingut més dificultats per accedir a la informàtica. Per això, des de l'Smart Centre de Santa Bàrbara al Montsià s'han proposat fer-la més accessible a les dones, creant un necessari dotat amb elements tecnològics. A més, des del mateix centre també s'imparteixen cursos informàtics a moltes dones. Dani Camacho, de Canal Terres de l'Ebre, ens ho explica en el següent reportatge. L'Smart Center de Santa Bàrbara ha ideat el Necessaire TIC. Se tracta d'un necessaire que conté elements tecnològics i que pretén així trencar estereotips envers les dones. Este Necessaire TIC, en un principi, pues, quan nosaltres pensem en un necessaire i el que pot contenir un necessaire, que és un objecte pues, que està molt lligat, no?, a la dona i que, bueno, pensaríem en una sèrie d'objectes de caire femení. I, bueno, una mica la sorpresa va ser quan se va mostrar este necessaire a una jornada que se va participar d'alumnes que estan cursant el cicle d'informàtica, que a l'obrir este necessaire, pues, realment el que surt d'ell no són els objectes que tots tindríem a la ment, sinó que ens pot sortir, pues, per exemple, un cable de xarxa, ens pot sortir també diferents cables adaptadors, ens pot sortir també un joc de tornavisos, i ens poden sortir, doncs, bueno, també memòries USB. Ens poden sortir una sèrie d'objectes que trenquen l'estereotip, no?, l'estereotip de l'àmbit tecnològic, que moltes vegades, doncs, el paper de la dona o la figura de la dona queda més com a difuminada i discriminada, inclús de vegades perjudicada. I sempre una mica se fica en dubte, no?, les competències que pugui tindre una dona vers un home en el camp tecnològic, enginyeries i totes aquestes coses. Un dia parlant en la Merce, en la tècnica de noves tecnologies, vam dir, per què no preparem una jornada que englobe tot envers a la dona i donant visibilitat a este necessaire. Que este necessaire és una dona tecnòloga, pot portar destornilladors, cables... Bueno, una dona que sembla estrany quan treu un necessaire i porta un tornavís o porta un cable de red. Això és el que vol donar la visibilitat, que quan una tecnòloga arriba en una feina i serà capaç de fer esta feina ben feta? Pues sí, perquè té els mateixos estudis, la mateixa capacitat, en este cas, que un home. I el que vol donar el necessari és la visibilitat de que una dona fa el mateix. L'Smart Center de Santa Bàrbara també fa cursos per apropar la tecnologia a tothom, però la majoria d'alumnes són dones. Estes classes serveixen per diverses coses. Com a dones, bueno, pues sortim i fem una activitat diferent de la habitual. Pues bueno, totes ens interessa una mica col·locar-nos i situar-nos a la societat. A unes ens agrada més, a unes altres, com a mi, no m'agrada excessivament. Lo vaig tindre que dependre a la feina, però era el que tenia de la feina i prou. Però bueno, això és un món immens que et permet, pues bueno, viure al món des de casa teua. Pues bueno, jo ja fa molts anys que vinc, no sé si són 5 o 6 anys, i primer m'ha servit per sortir de l'ambient de casa, per confrontar-me amb les amigues i tot això. Després he après moltes coses, he après a fer àlbums digitals, he après a entrar en molts de llocs que em feia pànic entrar, i ara, pues, en tot això, que els formularis i tot això digital, pues, també me va molt bé. Qui agarra el rol a les famílies o a les cases de gestionar tot això, majoritàriament és la dona. El per què? Nosaltres a vegades ens ho preguntem i ben bé la resposta no la sabem, però sí que detectem que les dones tenen aquesta inquietud per seguir aprenent. Moltes, també suposo que moltes d'elles,
quan era el seu moment d'estudiar, pel fet de ser dona, s'havien de quedar a casa? El rol i l'estereotip que estava marcat és que elles eren les encarregades de quedar-se a casa, en la família, criar els fills i que la llar estigués en ordre, i l'home era qui tenia la càrrega de portar, pues, bueno, lo menjar a taula, per com se diu. I els rols estos, en edats avançades, estan encara molt marcats. I l'home com a què ha de ser lo fort, lo que sí que ja ho sap tot i el que ha de tirar endavant en els seus mitjans. En canvi, la dona sí que bé detectem, està més, ara jo tinc la possibilitat, tinc la capacitat i tinc l'oportunitat, per tant, vaig a fer-ho. Nosaltres des d'aquí a l'Smart Centre treballem en totes les nostres activitats sempre perquè siguin en mirada perspectiva de gènere, per fomentar i per empoderar a la dona i, bueno, que se sentiguen elles protagonistes de tot i que se sentiguen que tot és per a elles i per a ells en igualtat de condicions. Tots dos són exemples de l'empoderament femení en l'àmbit tecnològic. El SIAT és un servei públic d'informació i atenció a les dones que es present en tots els consells comarcals i als municipis de més de 2.000 habitants. El SIAT de Tortosa, per exemple, engega projectes propis en clau de dona, com les marxes exploratòries feministes o l'assessorament per a l'emprenedoria, ara fixant la mirada en els reptes i objectius d'una comunitat social àmplia, diversa i empoderada que creix any rere any. Jonathan Farinyes, de Canal 21 Ebre, ha visitat aquest servei a la capital del Baix Ebre. Bé, el SIAT és un servei d'informació i atenció a les dones, tal com indiquen les seues sigles, SIAT, i és un servei obert a totes les dones. Totes les dones, en aquest cas, del municipi de Tortosa. De SIATs n'hi ha molts i van per territori, és a dir, que nosaltres som el SIAT de l'Ajuntament de Tortosa perquè som més de 20.000 habitants, i després hi ha altres SIATs, doncs n'hi ha un altre, el Consell Comarcal, que abarca les altres poblacions. Què fem aquí? Pues donem informació, suport, assessorament, orientació a totes les dones que tinguin qualsevol tipus de malestar, de problema o simplement vulguin vindre a fer una consulta, perquè també és un servei general, generalista, és a dir, no només atenem un tipus de violències o altres, o sigui, atenem tota classe de malestars de les dones i tota classe d'informació que ens vulguin preguntar. Dir que està cofinançat per el Departament d'Igualtat i Feminismes per mig d'un acord marc i que, a més, justament, aquest any el que sí que es fa és fer un salt qualitatiu perquè hi ha una major dotació de recursos econòmics i això també ens permetrà entenir les persones i les professionals que conformen l'equip del SIAT i, per tant, això ens permetrà també que poder consolidar aquest equip i també poder fer la itinerància pels pobles, és a dir, no només atendre a totes les dones del municipi de Tortosa, sinó també poder arribar a tots els pobles. No només vincular-ho, això sí que ho voldria deixar clar, a aspectes relacionats amb violència masclista, que també pot ser una porta d'entrada al sistema, però no és l'única. Pot anar a consultar una dona que es vol muntar un negoci, una dona que vol ser emprenedora, qualsevol aspecte, qualsevol consulta, per exemple, a nivell també d'advocat que necessiti fer. Per tant, això també és important tenir-ho en compte i aquests professionals també el que fan és dinamitzar, una de les seues accions és poder dinamitzar i acompanyar les associacions de dones que tenim a Tortosa i als seus pobles. Hi ha moltes dones que venen perquè realment no saben ben bé què és el que està passant una mica a la seva vida, no? Se veuen com a desorientades, llavors el que fem aquí és aquest treball integral, no? És a dir, la part comunitària, la part social, la part psicològica, la part legal, i és com que les acompanyem en aquest procés, no? De que elles bueno, pues decidisquen, no? Sempre tot el que vulguin fer referent a la seva vida. Nosaltres simplement les orientem i elles prenen la decisió.
Sí, aquí cada vegada sí que estem notant que les persones migrades pues, estan accedint més, venen més al SIAT, és a dir, que abans era així com una cosa una mica com a tabú, no? I moltes dones creuen realment que encara està la creença de que el SIAT és un servei que atén violències, i no és això el SIAT, no? És a dir, nosaltres intentem, a les formacions que fem, intentar pues, desvincular també el SIAT de les violències, perquè és un servei més general. I llavors, pues, sí, hem vist aquest augment, no?, de dones de diferents països migrades que també venen a informar-se per un tema d'empoderament, de buscar feina, de formar-se. Aquesta dada sí que ha augmentat. Són polítiques transversals, perquè al final quan parlem de polítiques o la perspectiva de gènere també significa tenir en compte a les dones, que som el 50% de la població, i tindre-les en compte en totes les perspectives. També fa uns dies que fèiem les marxes exploratòries per poder identificar i poder anar treballant l'urbanisme des d'una perspectiva feminista, que quan concedem o pensem en places o llocs de la ciutat també s'ha de tindre això en compte, o tenir també en compte, per exemple, no? Pues la corresponsabilitat, el poder avançar perquè les dones també disposen temps per a elles mateixes. Iniciarem un cicle de conferències i activitats de la mà de les associacions de dones, parlem de, i cada mes parlarem d'un tema concret, temes que ens han posat, no?, i hem coordinat en les associacions de dones del municipi. Seran unes sessions que es duran a terme al centre cívic cada segon dijous de mes de 6 a 7 i que anirem difonent quines són aquestes activitats i quines són aquestes accions a fer. Moment ara per marxar cap a Reus, perquè a Cala Conxita ha celebrat recentment el seu primer any des que va obrir les portes de la mà de l'associació Heroïnes Anònimes. Es tracta d'un centre cultural d'empoderament de les dones que porta a terme una programació d'activitats estable, però que serveix també de seu pel programa Veïnes per Veïnes, on a través de voluntàries es fan qualsevol tipus d'acompanyament a víctimes de violència masclista. L'objectiu de l'espai és crear una xarxa de suport mutu entre dones, hagin patit o no algun tipus de violència. Els companys de Canal Reus han visitat el centre i ens ho expliquen en el següent reportatge. Ara fa un any obria les portes Cala Conxita, un centre impulsat per l'associació Heroïnes Anònimes i que naixia amb la voluntat de ser un espai per a l'empoderament de la dona, crear xarxa i ser un punt d'atenció a les dones que han estat víctimes de violència masclista. El centre té un programa d'activitats estables amb propostes com pilates, ioga, maquillatge o costura, entre moltes altres activitats que estan obertes a qualsevol dona que hi vulgui participar. Cala Conxita és un centre cultural d'empoderament i atenció a les dones que, de fet, consisteix en acollir les dones que pateixen violències masclistes, però també dones que no pateixen violències masclistes, on realitzem activitats per a aquestes dones i a part acull el projecte Veïnes per Veïnes. Les activitats que portem a terme van des de ioga fins a cosir juntes, a tallers d'autoestima, un club de lectura. Pues a part de ser voluntària, alguna vegada doncs, fem tallers d'automaquillatge i de cura de la pell, perquè bueno, les dones se sentin una mica més guapes i com més empoderades per dir alguna cosa, perquè se sentin doncs, més bé, perquè agafin més confiança amb elles mateixes i que és una manera doncs, de donar-li un altre toma a el que viuen cada dia. Tindrà un espai on les dones es puguin apropar i puguin sentir-se escoltades i puguin vomitar una mica de totes les vivències del dia a dia i puguin descansar i desconnectar d'això, que sigui un espai amable, un espai que s'apropi amb elles i que li doni oportunitats per fer tallers, experiències, fer un ioga a la setmana. Jo crec que espais i moments com aquests també els hi donen una mica per poder respirar. Aquest espai, que és un espai no mixte, acull només a dones i, per tant,
aquest intercanvi entre dones és molt profitós perquè no se senten jutjades, senten que comparteixen i s'entenen les unes amb les altres. Per altra banda, Cala Conxita és la seu del projecte Veïnes per Veïnes, un servei que d'una xarxa de voluntàries es fan acompanyaments a dones que han patit violència masclista. En aquest sentit, durant aquest any han fet més de 130 acompanyaments, gràcies a la feina d'una quarantena de voluntàries que donen suport a les víctimes en qualsevol moment, des d'anar a la policia o als jutjats fins a acompanyar a fer la compra o senzillament passejar i parlar. Cala Conxita representa pel Veïnes per Veïnes una seu on poder atendre a les dones que acompanyàvem, que abans potser ho havíem de fer en un bar o ho havíem de fer en qualsevol lloc, i moltes vegades aquestes dones necessiten assessorament o demanar cites prèvies, i a banda, clar, aquestes dones del projecte necessitaven xarxa de suport mutu. Llavors, clar, l'espai el que propicia és això, tenir una xarxa de suport on compartir activitats i temps amb altres dones. La tasca de Veïnes per Veïnes consisteix en acompanyar aquestes dones en moments diferents, doncs, i donar-li aquests recolzs, vol dir, per part nostra, i que se sentin, doncs, una mica més querides. Al final és recolzament, no? I un moment en el que la persona que potser no sap ni on anar ni a qui demanar-li ajuda té algú de fora que està allà, ni que sigui per escoltar-la i per donar-li una abraçada. És que potser només necessiten això. Un altre dels serveis que s'ha impulsat des de l'entitat és la Bústia, on les dones poden escriure anònimament per sol·licitar informació, ajuda o qualsevol cosa que necessitin davant de conflictes d'aquest tipus de violències. La idea és que nosaltres, des de l'entitat, les dones tirin la butlleta dintre de la bústia. Nosaltres anem setmanalment a revisar aquestes bústies que estan en farmàcies, en carnisseries, en diferents llocs, i llavors, si n'hi ha, les truquem. Però, a banda, el que també ha propiciat que hi hagués la bústia és que donés a conèixer els serveis que ja hi ha del circuit de violències masclistes, perquè moltes vegades el problema és que hi ha una desinformació en quant als serveis que hi ha. L'entitat Heroïnes Anònimes fa anys que porta a terme projectes de caire feminista i de visibilització de les dones, no només els dies emmarcats en el 8 de març, sinó els 365 dies de l'any. El Consell Esportiu del Tarragonès impulsa l'esport entre tota la població al llarg de l'any, però en el marc del 8M ha elaborat una programació especial. D'aquesta manera, des de l'1 de març i durant dues setmanes, entitats i institucions de la comarca col·laboren conjuntament per promocionar l'esport femení. Aquesta és la 15a edició del programa i compta amb 25 entitats adherides, una cinquantena d'activitats ofertades i més d'un centenar de participants. Tot plegat ens ho expliquen l'Elisenda Rovira i la Júlia Camproví de TAC12. Dissenyat un conjunt d'activitats per a aquest programa de Dones i Esport, no?, de la Setmana d'Igualtat d'aquest any 2024, amb l'objectiu de que la dona i totes les noies de la nostra comarca, del Tarragonès, doncs, puguin conèixer l'oferta esportiva que hi ha en aquest territori, puguin veure les noves iniciatives i que puguin fer una pràctica esportiva continuada. I el patronat col·labora facilitant una sèrie d'activitats a les dues instal·lacions principals, que són Serrallo i Can Clar, en la qual deixem l'opció de que 5 places destinades a les dones que vulguin participar en aquesta activitat. Aquesta és la 15a edició d'aquest programa. Les entitats s'han posat en contacte amb nosaltres, moltes en són repetidores, i llavors han pogut adherir-se i poder participar, perquè el que volen ells i elles, aquestes entitats, aquestes institucions, és donar a conèixer la seva oferta. Llavors, a partir d'aquí, hem reunit totes les seves voluntats i hem creat aquest dossier i aquest programa. A Can Clar tenim activitats bipoperosius, GAT, tonificació, pilates i body pump, i a Serrallo tenim hip tabata, hipopressius i ioga. Sí que hem donat activitats que pensem que són bones per començar
perquè no són de gran alt impacte. Sí que n'hi ha alguna, aquí Can Pla, alguna, perquè si alguna persona que té més facilitat o ja té coneix el món pugui accedir, però aquella persona que no ha fet mai és millor que comenci amb unes classes d'estretx, amb unes classes de pilates, amb unes classes de ioga. Llavors és una forma d'iniciar, de començar. El Consell Esportiu porta 15 anys ja desenvolupant aquest programa i, per tant, això significa que ja fa molts anys i molt de temps que existeix aquesta mentalitat, no?, de treball, que s'ha de potenciar l'esport femení, de l'importància que té. El que pretén és facilitar, donar a conèixer a les dones que no participen de l'activitat d'un gimnàs, donar a conèixer el que poden fer, el com poden disfrutar i a través d'aquest activitat física millorar la seva salut. És a dir, conèixer el gimnàs com un mitjà per la millora de la salut. Els beneficis són la millora de la salut, però en tots els sentits, física i mental. És a dir, té una repercussió, jo diria, primer repercuteix a nivell mental, amb una millora del teu estat anímic, i posteriorment amb un aspecte de la salut. Al final el que volem és que la dona no deixi l'esport, que vegi que és una necessitat, no?, per la salut, pel benestar, fins i tot per l'esport en família, i que ho pugui fer, no?, que ho gaudeixi. Que el que volem nosaltres és defensar la igualtat entre gèneres, entre les possibilitats de tothom i de tots i de totes. I bé, el que fem és reunir tota aquesta oferta en aquest programa i així, doncs, tot, lliurement totes es puguin apuntar i disfrutar d'aquestes activitats. L'oferta esportiva que oferim és per a tothom, evidentment tot el col·lectiu de les dones i les noies també, i especialment dediquem aquest programa a fomentar i a potenciar la pràctica esportiva per a aquest col·lectiu femení, no? El que volem és al final que puguin fer aquesta pràctica i que coneguin l'oferta del territori. Són classes mixtes, però que realment arribes un moment que et trobes, que et fas amistat, és que el fer activitat física també ajuda a les relacions socials, ajuda a sortir de casa. Per això t'he parlat de la millora psicològica, de la millora de l'estat emocional. Aquest és el, potser, el quan comences a fer, és on primer comences a notar millores. I després, posteriorment, ve la part física. Però jo des d'aquí animo a totes les dones que ens puguin sentir que no hagin pres aquest pas de començar, que ens vinguin a veure, que ho provin, i després que continuïn amb nosaltres o en l'espai que tinc més a prop de casa, perquè a vegades jo també s'ha de mirar una facilitat. Nosaltres el que volem és que facin. Al final l'objectiu és no només celebrar-ho un dia o una setmana, que de fet nosaltres ho estem celebrant durant dues setmanes, des de l'1 de març fins al diumenge 17 de març, sinó que també són uns valors i una pràctica que s'ha de mantenir durant la resta de l'any, i així cada dia, no? Al final nosaltres tenim aquest compromís amb l'esport femení i en totes les activitats, doncs, som, evidentment, com no pot ser d'altra manera, inclusius amb tothom, amb tots i amb totes. I fins aquí aquest capítol de Destí 2030, un programa especial que hem elaborat en el marc del Dia Internacional de les Dones. Nosaltres hi tornarem amb tota normalitat divendres vinent a partir de 2:15 del vespre. Que passin una bona setmana. Fins la propera.